Hola, bon dia a tots. A veure aviam què podem explicar en 3 minuts. Soc Josep Llorà, de l'empresa Càrniques Llorà, de Sant Miquel de Balenyà, que ens dediquem a desfer carn de porc. I des de fa 3 anys és l'única empresa de la comarca d'Osona que es dedica a desfer i vendre carn de porc senglar. I estem homologats per la Generalitat de Catalunya. El projecte és recollida, especejament i comercialització de carn de senglar a la comarca d'Osona. Fins ara, el projecte que nosaltres volem crear, que fins ara els caçadors no sabien de què fer els porcs senglars. Se'ls repartien entre ells o simplement els deixàvem abandonats al bosc. I nosaltres el que els donem la possibilitat de recollir-los i que puguin tenir uns ingressos, que d'aquests ingressos ells en poden beneficiar-se per les despeses que tenen, com és els gossos, els serveis veterinaris o arranjament de camins. Llavors, el procés productiu és el següent. Nosaltres recollim els porcs senglars que són abatuts al bosc. Se'ls hi posa un precinte al peu i s'omple una fulla de seguiment per seguir la traçabilitat. Tot seguit, amb un camió frigorífic, els portem a l'escorxador del Montseny, on allà passen el control sanitari. I nosaltres el anem a buscar per desfer-los a les nostres instal·lacions per la seva comercialització. Com podeu veure, aquest projecte suposa un exemple d'innovació empresarial i social. Aquesta és l'última temporada on es pot veure que hem recollit els porcs senglars de 23 colles, principalment de la comarca d'Osona, la Selva i el Vallès Oriental. Com podeu veure amb la gràfica, l'any 2011, que és l'any que vam començar, vam desfer 100 porcs, el 2012 500, i la darrera temporada hem arribat a 1.200. Això es tradueix en 40 tonelades de carn comercialitzada. El 40% d'aquesta carn s'ha venut fresca a França durant la temporada de caça. La resta es ven congelada durant tot l'any i sobretot a l'estranger, a països com França, Bèlgica, Portugal i Alemanya. En veure els resultats de l'últim any, el 90% d'aquesta carn produïda s'ha exportat a l'estranger i aquí només ens hem quedat amb un 10% per la venda. Llavors, tot això i el nostre projecte de futur de cara a l'any que ve ens agradaria arribar als 2.000 porcs, però donat que les instal·lacions de l'escorxador del Montseny només té una capacitat per 1.000 porcs, ens agradaria construir un escorxador frigorífic a les nostres instal·lacions. Gràcies a tothom.